que en el principi crec que havia abusat un poc massa de fer globo. El que serveix per als jugadors del seu nivell de les categories que el jugador diu per als juniors, doncs va bé. No va bé per als... No sé quin problema hi ha ara. Una jove que sembla que ha perdut la seva filleta. La seva filleta, Clara, diu. Una rúbia, una roja, Clara, s'ha perdut. Però sembla ser... Ara l'esperava sa mare i ara l'ha trobada. Que ja l'ha trobada. Ara la té. Tanta sort. I sa filleta també que plora desesperada, ara se troba. Tanta sort. I ovació d'aquesta artista, una abraçada, i tot ha quedat en un ensurt. Sí, sí, i tant. Només que desespera quan fas un nen. Però la mare ha trobat el partit, això és igual que sigui una exhibició, que sigui final de Wimbledon, a l'atura igual. Sí, sí, bueno, és que és molt més important.